Un malentès originat per un nom fals, en aquest cas Frank, és el punt de partida d'aquesta comèdia que porta a tot un seguit d'embolics amorosos. Gwendolyn, hem de batejar-nos immediatament. Vull dir que hem de casar-nos immediatament. Casar-nos, senyor Warding? Oscar Wilde va escriure La importància de ser franc l'any 1895. Aquest muntatge neix d'una nova traducció del text elaborada per Ivan Campillo, que també dirigeix i interpreta un dels personatges, una versió fidel a l'original amb algunes petites llicències. Hi ha dos actors que fan dos personatges cada un. Hem fet que Lady Bracknell sigui un home que està disfressat de dona. Hem fet tota una sèrie de coses adaptades als actors i a l'espai, i al ritme que estem acostumats avui en dia. Aquest és un retrat còmic, però també molt dur de l'alta societat de finals del segle XIX, molt marcada per les aparences, una crítica que té vigència avui dia. Quan estem parlant entre amics o quan estem parlant a televisió, quan estem parlant... Hem de vigilar què diem, perquè el mateix discurs nostre, vist des d'uns ulls políticament correctes, estem sent xenòfobs, estem sent masclistes, estem sent sense realment ser-ho. Frank, he sabut sempre que no podies tenir un altre nom. L'obra conté escenes que formen part de l'antologia del Teatre Universal i que en aquesta sala el públic pot gaudir pràcticament a tocar dels actors. Aquesta és una de les obres més conegudes d'Oscar Wilde, un muntatge que feia molts anys que no s'estrenava a Barcelona i que estarà en cartell fins al 2 d'octubre. Una bona oportunitat per descobrir tot un clàssic. Us ho ha explicat des del Teatre Gaudí Sílvia Gutiérrez.